em dic Guillem Torrente Llerriba, visc a Sant Vicenç de Torelló i vaig estudiar grau superior de Ripoll, de la Fundació Eduard Soler, de Programació i Disseny Industrial. Vaig triar aquests estudis perquè jo venia de fer batxillerat tecnològic a Torelló, a l'IES Servianum, i ens van venir a fer una xerrada els d'aquí de la Fundació i jo ja sabia que em volia dedicar al món de disseny assistit per ordinador o, també el disseny industrial i ja va ser la meva primera opció aquests estudis per anar, en plan, acabar batxillerat, doncs anar directament aquí. El que més m'ha agradat d'haver estudiat aquí a la Fundació és que a l'hora de ser un grup reduït d'alumnes a cada curs fa que hi hagi una relació molt propera i més personalitzada amb tot el professorat. També, a part de tenir classes de teoria, és molt pràctic també, que per mi també era una cosa de les que buscava, que no fos tot teoria, sinó que també hi hagués part de pràctica en aquests estudis. I també un molt bon punt a favor de la Fundació que trobo jo és que mentre fas els estudis fas pràctiques i d'aquesta manera ja t'introdueixen dintre del món laboral i aquestes pràctiques també són remunerades, que vulguis o no també t'ajuden a pagar aquest grau. De negatiu, sé que sempre hi ha alguna assignatura que t'agrada més o menys, però és això, ser un grup tan reduït de persones fa que les classes, aquesta relació amb els professors, sigui tan propera que les classes ja encara que siguin avorrides per alguna persona, es passen bé. I és que d'això de negatiu no trobo res quasi bé de la Fundació. Recomanaria a la gent anar a estudiar, la gent que es vol dedicar al món industrial, tant disseny o programació o també el curs de mecatrònica, que vagin a la Fundació perquè és una bona manera de tenir un bon perfil acadèmic i el bo d'aquí és això, que tens moltes sortides laborals i que és un punt molt a favor que jo trobo de la Fundació. Jo cap a un futur sí que l'any que ve aniré a fer alguna enginyeria a la universitat per treure'm la carrera, ja que, jo com que he vist que m'agrada molt el tema aquest de disseny industrial i també m'agrada molt treballar amb el jovent, amb canalla, m'agradaria dedicar-me a ser professor de dibuix tècnic o ensenyar com funcionen aquests programes de CAD i jo continuaré seguint-me formant per poder arribar a aquest punt. Com a consell a l'hora de triar els vostres estudis, us recomano que trieu bàsicament el que us agradaria estudiar, el que us està agradant ara mateix estudiar i teniu ganes de continuar-vos formant sobre aquest tema i que no tingueu por a equivocar-vos perquè sempre sou temps a canviar de carrera o canviar de grau o canviar el que sigui. I sempre, sí que és bo demanar informació a gent que ja hagi cursat aquests cursos o quasi sí, que hagi cursat el que tu vols fer, perquè és una manera també saber com funciona, què estudien, què fan i veure si realment és el que t'interessa o no. Que demanar-ho no hi perds per res. I també, des de la Fundació Eduard Soler, a l'últim any pots realitzar un Erasmus Plus, que és fer pràctiques a un país fora d'Espanya. I jo vaig realitzar aquest Erasmus a finals d'any de l'any passat, del 2020. I recomano molt aquesta experiència a la gent a fer Erasmus. Jo vaig anar a Alemanya, però és una manera també de créixer a nivell personal, tant acadèmic, i és això, és una experiència única, coneixes molta gent, diferents cultures, i a més el bo també és que treballes a altres llocs i veus com funcionen el seu funcionament, com treballen i com ho fan tot, que també és per creixement personal i això acadèmic, crec que és un punt molt a favor.